Isidre, quin esglai! Aquesta és l'última olivera que em queda. Però, per què em mires amb aquests ulls? Fas cara de malfiar! Que no tens res, la Basilisa! Et juro per la memòria del meu pare i la salut dels meus fills que pensava dur aquestes olives a casa teva. No facis cas de les llengües d'escurçó que em atribueixen malifetes de les quals sóc innocent. Però què fas, Isidre? Ah, para, Isidre, para!